M'ajudeu? Pum, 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 pum. Diu, el meu cor és com una caseta. Una caseta plena de coses de molts colors i totes barrejades, com si fossin serpentines de colors que es barregen i a vegades es fan un embolic. El meu cor, quan estic contenta, és com una estrella gran i enorme que puja dalt del cel i no puc parar de riure. I quan ric, no puc parar de saludar la gent perquè estic molt i molt contenta. Però en canvi, quan tinc ganes de viure aventures, el meu cor es torna com un gran món, com una gran bola del món, que vola i vola, vola fins als núvols i puc veure moltes coses des de dalt de tot el cel. El meu cor, quan estic molt enfadada, és com un... una cosa que peta molt fort i fa... pum! Com un petard, exacte. El meu cor, quan estic enfadada, és com un petard que fa pum molt i molt fort. Compte si em veieu amb les galtes vermelles i si veieu que les meves celles s'ajunten, perquè vol dir que estic molt enfadada i més val deixar-me estar tranquil·la. El meu cor, quan estic molt tranquil·la, és com un globus i pesa tan poc que puc volar i volar i volar pels aires com un floc de neu, com si estigués als braços del pare o de la mare. Un globus. El meu cor, quan em barallo amb els amics, com creieu que està el meu cor? Molt malament. El meu cor, quan em barallo amb els amics, està a punt, a punt, a punt de trencar-se.